Voldria explicar d'una manera molt planera el per què el Teatre Cinema Domènec va ser per Rubí més que un local on es podia anar a veure cinema o una obra de teatre. Deixeu-me, però, que em presenti. Soc Albert Bové Monrós, vaig néixer el 1935, vaig néixer a Barcelona, es pot dir per accident, perquè he acabat de néixer i em van portar a Rubí, o sigui que avui en dia tinc 85 anys, que he viscut sempre a Rubí. Aficionat al teatre, i vaig tenir la sort de pertànyer durant uns 20 anys a una agrupació teatral de nom Estudi de Teatre Selecte, de la cooperativa de consum La Rubinense, des de l'any 1945 fins a mitjans de la dècada dels 60. Aquest grup va actuar d'una manera continuada en aquell acollidor i enyorat teatre. Aquell escenari va ser per mi una escola de teatre. El Domènec, com normalment els rubinencs de l'època el coneixem, es va construir als anys 80 del segle XIX. El 29 de juliol de 1886 es va inaugurar després de 4 anys d'obres i estava compost per una planta baixa amb la platea i al voltant les llotges. Darrere hi havia unes butaques que era el lloc idoni per als enamorats i un primer pis, el galliner, que donava la volta fins a tocar quasi l'escenari, on s'accedia per unes escales que anaven, arrencaven del rebedor on hi havia les taquilles. Tot era construït amb fusta. L'escenari del Domènec tenia uns 9 metres de boca per uns 7 de profunditat i l'alçada convenient per amagar els decorats. Durant una vintena d'anys, o sigui, fins al 1909, el corrent elèctric no va arribar al teatre. Fins llavors era la llum de gas que il·luminava els espectacles. Tenia un aforament aproximat d'unes 500 persones. El cinema mut, amenitzat per la música d'un piano, va arribar al Domènec a principis del segle XX. Anys més tard, el cinema sonor va fer acte de presència a la seva pantalla i es projectaren dues pel·lícules complementades amb una de dibuixos i el Nodo, un informatiu triomfalista de projecció obligada pel règim franquista. Existia el que es coneixia com a sessió contínua. Els primers anys funcionava només els dies festius, a mesura que passava el temps, també en dies laborables. La gran majoria de companyies de teatre actuaven en el Teatre Cinema Domènec, grans obres d'actors catalans i també castellans, fetes per companyies professionals i també d'aficionats, ens deleitaren en moltes ocasions. Tot això alternat amb el teatre amateur d'uns i altres. Aquelles generacions varen gaudir d'un repertori excel·lent i a la vegada van donar vida una vegada més al teatre català. També al setembre del 1907 es celebraren els primers Jocs Florals de Rubí. Eren uns actes literaris de caire essencialment patriòtic. Teatre Cinema Domènec era entranyable i acollidor. En aquell temps que les llars no tenien masses condicions per suportar el fred de l'hivern, el Domènec t'oferia escalfor mitjançant unes estufes, crec recordar que funcionaven amb serradures. Abans d'entrar al cinema era obligada la visita a Cal Caramelero, a comprar castanyes a l'hivern o cacauets a l'estiu. El teatre no disposava de bar, però a mitjans dels anys 40 la cooperativa de consum La Rubinense en va obrir un que es comunicava amb el cinema mitjançant un pati situat entre els dos locals. Els que ja som grans, els records del Domènec en són molts. A la infantesa, anar al cine o al teatre amb els pares, la primera cita d'aquella noia que es creu que serà l'amor de la seva vida, també retrobar-se per casualitat amb aquella que sí que serà la dona
de tota la vida. A mitjans de la dècada dels 60 es va vendre. Finalment, el desembre del 1971 s'enderrocà. Aquí s'acaba la història del Teatre Cinema Domènec, 80 anys, que els rovinencs vàrem gaudir de bon teatre, cinema, i en aquell temps de misèria, sortint d'una guerra i que la paraula gaudir era molt desconeguda per la gent de l'època. Gràcies.